el dia que es va fer la jornada de talents, doncs la veritat és que va ser increïble. És que ho recordo com una bona experiència, que a més va donar peu a que altres hospitals s'apuntessin, i una cosa que en un moment donat semblava una cosa singular, ha acabat sent un projecte de 10 anys. Per nosaltres és com si els directors generals dels hospitals de referència de Catalunya volguessin compartir amb nosaltres un moment molt important i, en el fons, doncs, celebrar que portem 10 anys junts. Va ser en aquell primer acte fet aquí en el Saló, en l'auditori de Fundació La Pedrera, en el que ja ens vam adonar que l'havíem encertat i que el que havíem fet era molt més gran, fins i tot del que podíem imaginar quan vam decidir tirar endavant. Recordo aquesta idea molt d'espontaneïtat, incredulitat, molta improvisació, molt de talent i jo diria que molta fe amb que estaven creant alguna cosa nou. Vam aconseguir que una improvisació s'acabés repetint any rere any fins a convertir-se doncs, en una realitat consolidada que a dies d'ara és el programa Talents La Pedrera.